Ui, no veig res amb aquests focus, Que bé. Bueno. Que vas ja hija. has posat el micro? Que bé. Meravellós. Sempre fent el ridícul, mai queden bé. Intentarem millorar això, que ja ha començat malament, però endavant. Bona tarda a tothom. Avui estrenem la segona temporada d'un podcast que en el seu moment ens va semblar molt bona idea anomenar Sopa de Miso, i ara el que passa és que cada cop que acabem de gravar habitualment sempre ens agafa molta gana, perquè, clar, a més hem dedicat algun programa a menjars. En efecte, tenim un especial de porn food. Food porn, perdó. Food porn. Food porn. Crec que és el capítol número 6 o així. Bueno, això jo dels números ja no... Per fi vam fer honor al nostre nom, Sopa de Miso. Seguiu-nos a Spotify. Doncs això, nosaltres som un podcast en català sobre manga i anime i som Mariona Porrull i servidora, que és Adriana Díaz. I avui encetem aquesta temporada de la mà de Serializados, que són els que ens acullen i els que ens ajuden en aquesta aventureta. I jo crec que parlo avui una mica en nom de les dues, que em dic que ens fa com molta il·lusió estar aquí, no?, fent aquest primer capítol i a sobre presentant el documental que venim a presentar. Sí, en efecte, veureu que teniu un doblet de luxe avui, perquè tindreu un podcast meravellós i, a més, un documental que val molt la pena. The Kingdom of Dreams and Madness, el regne dels somnis i els malsons. I els malsons. I els malsons. De totes maneres, avui, perquè el documental que veniu a veure doncs, va sobre Estudio Ghibli, avui no venim a explicar-vos per enèsima vegada les metàfores de Chihiro o l'ecologisme de Mononoke o la figura femenina en el cinema de Ghibli, perquè creiem que això, tot i en general, ho tenim ja força arrelat i, per tant, no cal com tornar a incidir en els temes típics de Ghibli, perquè, com us deia la Mariona, després d'aquesta introducció que fem nosaltres podreu veure El reino de los sueños y la locura o El regne dels somnis i la bogeria, potser, no? Més que malsons. Ah, clar, és veritat. Potser bogeria. Jo vaig Sort posar que no el meu som traductoris, currículum, perquè... vaig posar el meu currículum inglès medio i s'està demostrant que és no, fals. Que és absolutament fals. Aquest documental està dirigit per Mami Sonoda, el 2013, i segueix la rutina diària dels empleats i els directius d'Estudio Ghibli, molt especialment de la feina de Hayao Miyazaki, Isao Takahata i Toshio Suzuki, durant la producció de dues pel·lícules que més van tenir la seva estrena simultània, que va ser la que teòricament era l'última pel·lícula de Miyazaki, la de El viento se levanta, i Els contes de la princesa Kaguya, que era doncs, l'altra que estàvem fent alhora. Avui, per tant, us farem una petita introducció dels temes principals que tractarà aquest documental i que segurament jo crec que no és ben bé el que potser us espereu. No sé, és que... Potser podríem fer l'exercici. Quants d'aquí heu vist aquest documental abans de venir aquesta tarda? Per allà, una mà, dues mans... Ei, superbé! Bueno, molt poca gent! No està malament. Tenint en compte que és un documental de fa ja prou anys, està bastant bé el ràtio, realment. Atenció, perquè jo crec que avui descobrireu coses molt, molt interessants. Aviam, per començar, a punt basiquíssim. Mami Sonoda, qui és? La directora. Ella és la guionista d'una pel·lícula que el 2014 adaptava un conte de Javier Marías que es deia Mientras ellas duermen, amb Takeshi Kitano. Una pel·lícula que poc, diguem-ne, coneguda aquí a Espanya, però que va ser un hit en festivals. Ella va rebre el 2012 un encàrrec de Disney, atenció, de fer un extra per vendre DVDs de Ghibli, on feia un petit recorregut, no? Faria un petit recorregut per el dia a dia de l'estudi, no? Va acceptar, va proposar-ho a Toshio Suzuki, el productor de Ghibli, i Toshio Suzuki li va dir, mira, reina, no. Vull dir, jo no sóc un extra de ningú. Superdiva, Suzuki. Com ha de ser, com ha de ser. I, bueno, de fet, Mami Sonoda va haver de prometre-li, sense tenir garanties, que allò seria una pel·lícula que s'estrenaria en cinemes i no un extra d'un DVD per poder entrar a gravar a l'estudi Ghibli. Tenia una condició només, Mami Sonoda, que no parlaria amb Hayao Miyazaki. Vull dir, única condició, no parlis amb el nostre nen brillant, amb el nostre nen geni. Takahata, ja veureu a la pel·lícula, em sembla que li dona l'estona constantment. De fet, hi ha una escena on la mateixa Mami Sonoda diu portem 2 hores esperant i veus a Takahata fent la seva dins una sala, no?, de reunions. Bueno, en general la dinàmica és una mica així, no? En plan, cadascú va... Bueno, ja ho veureu ara. A la seva bola, però cadascú va a la seva bola. És com... Bueno, és que no vull entrar en tòpics, però és que és molt japonès per part seva, no? En plan, cadascú sap la feina que ha de fer i cadascú fa lo seu i cadascú no es molesten els uns als altres, no? Cosa que és com... No sé, m'ha semblat com un ambient com molt tranquil de treball d'alguna manera, no? Ho veurem. Bueno. En tot cas, Mami Sonoda va tenir, diguem-ne, la virtut, entre moltes cometes, de ser molt discreta. Es va posar a gravar durant 1 any i mig a l'estudi Ghibli i com que era tan discreta i no molestava, atenció, que això és una cosa que, diguem-ne, un director home
home, potser, diguem-ne, li resultaria una miqueta més difícil, com que no molestava, la van deixar fer. I la van deixar fer, i de fet, veureu que Hayao Miyazaki li agafa una confiança que dius, hola, i el deixa acompanyar-lo al seu taller personal i parla, i de fet Mami Sonada aconsegueix unes declaracions que dius, ostres, però és que això ni al diari personal de la teva millor amiga, Sí, així sí, de clar. Ja ho veureu, això, només dir-vos que el regne dels somnis i La bogeria. ens preguntem, dels somnis de qui, no? De Sonada? Doncs no ben bé, la directora no és gaire fan de les pel·lícules de Ghibli, de fet, reconeix haver vist només Ponyo als cines, la resta li sonen com les pel·lis de Disney, aquelles que hem vist de peques... De totes les que pots veure de Ghibli i només veus Ponyo, eh? Decisions. Decisions, en efecte. Està bé. Però si podem dir que són els somnis d'algú, són els nostres somnis, no? Veureu que veient la pel·lícula hi ha una escena en què estan Miyazaki, Takahata i Toshio Suzuki junts en un terrat i és com un hola, vull dir, hi ha una aura, hi ha una energia que jo crec que respirarà en aquesta sala i per això crec que té valor projectar-la aquí. He de dir que aquesta és l'escena on ell explica com la rutina que té matutina, no? Bueno, ja ho veureu, és un documental, no crec que puguem considerar això spoiler, però hi ha un moment en què Hayao Miyazaki explica com la seva rutina i jo vaig pensar, és que aquest senyor, clar, viu molt bé. O sigui, ell entra a les 11 del matí a treballar, és veritat que després s'hi tira moltes hores, és veritat. Abans que després, si no, Mariona se'm tira a sobre, però és veritat que el tio s'aixeca, fa el seu cafè, se'n va, tal, dona una volta, fa fotos al cel, perquè és com, tio, collons, saps? En plan, molt bé. Mira, deixa'm que em guardi això per d'aquí 2 minuts, només dir-vos que si això ens m'explotarà a la cara en un moment, veureu. En efecte. Aquí no tenim problemes en tirar-nos punyalets, mai més hem dit. De fet, això es podria dir punyalets de miso. Sí, de fet, si recupereu els primers, o sigui, la primera temporada, veureu que estem constantment en una batalla per veure qui es tira més pulles l'un a l'altre, Vull dir, meravellós. Som aquest duo. Ho som. Hauríem de reivindicar aquí que les pel·lícules de Ghibli no es fan gràcies a Takahata i a Miyazaki, sinó que es fan, i això ho veureu, malgrat ells, d'alguna forma, d'acord? Vull dir... Tot i les persones que... Qui és, diguem-ne, el responsable de que les coses passin a l'estudi Ghibli és Toshio Suzuki, per començar, és que ho veureu claríssimament, és aquell que pren les decisions, és qui li va dir a Goro Miyazaki, dedica't a la direcció, és qui li va dir, fes una pel·lícula en 3D, i Yoshiaki Nishimura, que és una... Però llavors d'aquest senyor no ens podem fiar. De qui? Del senyor que li va dir a Goro Miyazaki dirigeix, sisplau. Buah, aquest senyor és un geni que a mi em faria por tenir-lo a prop, Vull dir, em faria por perquè em faria sentir superestúpidi. En tot cas, Yoshiaki Nishimura, veureu, acompanya, és el productor de Takahata. Molt sovint, diguem-ne, l'hem passat per alt, i ara mateix ha fundat un petit estudi que es diu Estudio Ponok. Potser us sonarà per pel·lícules com Mary la flor de la bruja o The Imaginaries, que és la nova pel·lícula de Yoshiyuki Momose, que potser Ni no Kuni en sona? Sí? Sí, vinga, per allà sí. I molt important, Miyazaki parla amb la seva ajudant, entre cometes, que ell li diu Sankichi, veureu? Bueno, un moment, un segon, ara jo et paro aquí, clar, és que, o sigui, a veure, clar, evidentment això teòricament està com preparat, no? Vull dir, venim amb el guió, tot el rotllo. Teòricament. Després ens ho anem saltant i aquestes coses. I hem dit polletes de miso. Clar, és que estàvem fent la reunió i de cop em diu, sí, no, perquè hem de parlar de la Sankichi. Sí. I jo, vale, pues sí, pues parlem-ne, no? Vinga, parlem de la Sankichi, perquè realment ja veureu que és com la mà dreta de Miyazaki, que és com la persona que li va darrere i li diu, senyor Miyazaki, per favor, això. I sense aquesta persona no sortirien les pel·lis, ho tinc claríssim. I de cop m'envia un WhatsApp i em diu, escolta, que no es diu Sankichi, i en plan... Com que no es diu Sankichi? Vull dir, els nostres nivells de japonès, evidentment, com comprendreu, i tot que totes dues hem estudiat japonès, però clar, no arriba... Diu, no es diu Sankichi, i jo, com que no es diu Sankichi? Fa, no, que es diu ta-ta-ta-ta. Yumiko Miyoshi. Efectivament, i jo en plan, llavors Sankichi, que em diu, és senyoreta, i jo, I jo m'he passat tot el documental pensant que aquesta dona es deia Sankichi. La Sankichi-san. Però és que, clar, perquè li deien Sankichi-san, per mi el san és el... Sí, no, senyoreta, mai més hem dit. Senyoreta, és que no té sentit. Yumiko Miyoshi és la mànager de producció d'Estudi Ghibli. És molt important això perquè ella és qui s'encarrega de passar pressupostos, comunicar departaments entre si i sobretot passar horaris. És a dir, avui s'ha d'acabar el pla aquest. És l'agenda d'aquest senyor. Vull dir, és la persona que fa que això surti endavant. I el documental li dedica com 10 segons, Vull dir que aquest documental és un documental que celebra la figura de Miyazaki i ho fa de manera evident.
Tanmateix, hem de dir que és això, que clarament aquesta persona té, diguem-ne, costats més o menys foscos, ho veureu, i en cap moment se'l retrata com un heroi perfecte, no? No, però una cosa que, això també havíem dit que ho diríem, jo us dic, això no està en el guió, però he de dir que hi ha una escena en concret que a mi m'ha fet molta gràcia i he pensat, mira, és que jo realment sóc aquest senyor, jo vull ser aquest senyor, perquè aquest senyor té cabres a casa. I això no és broma. O sigui, aquest senyor és una persona que va anar a una exposició de Heidi i va dir, en lloc d'entrar a la botiga de marxandatge de Heidi i emportar-me un clauer, no?, de la Clara o de qui sigui, o de l'avi, jo agafaré les cabres de l'exposició, les que van amb la Heidi, i me les emportaré a casa. I això és com... És que això, de debò, que no us estic mentint, això ho veureu ara. I el senyor té com 4 o 5 cabres de l'exposició que es va fer en el seu moment al Japó de Heidi i les posa a la finestra perquè als nens petits els hi fa gràcia, els nens que són del seu barri i tal, i jo pensant... Jo soc una espècie de bosa de les cabres, m'encanten les cabretes petites. Declaracions, Adriana Díaz. És veritat, però jo he pensat, jo vull tenir aquestes cabres, que jo seria Miyazaki en aquesta exposició, en plan, em puc endur les cabres, sisplau? Crec que m'has deixat sense paraules. Aquí és quan jo tiro el punyalet de tornada. Aviam, Adriana, com m'acabes de dir que viu bé Hayao Miyazaki, un senyor que és incapaç... Veureu, horari de Hayao Miyazaki, d'11 del matí a 21 hores, és a dir, a les 9 de la nit. Això són 10 hores a l'oficina. O tindrà la seva hora per dinar, no? Pues, digo jo. Pues no sé. Suposem. Després, 3 hores al seu taller personal, que això es fan les 12 de la nit. I després potser se'n va cap a casa i dius, bueno, la vida personal de Hayao Miyazaki és un misteri... Sí, però se'n va cap a casa i arriba a casa i té les cabres del museu de Heidi, saps? Bueno, vull dir, clar. Ja està, em rendeixo davant de l'evidència. Aviam, sí que m'agradaria dir-vos atenció perquè aquí veureu un Hayao Miyazaki completament deprimit, d'acord? Un Hayao Miyazaki que oscil·la entre estats anímics que dius, des de l'energia radiant de qui ha descobert, diguem-ne, una petxina bonica a la platja, la metàfora l'acabo d'inventar ara, us juro, és barata, però funciona. I un senyor completament deprimit. M'agradaria fer un petit, diguem-ne, context perquè entengueu per què està així, perquè la pel·lícula no s'explica. Hayao Miyazaki comença treballant a la Toei abans de fundar l'estudi Ghibli, és on coneix a Takahata, als anys 60. Ell als 64 comença a participar a les activitats del sindicat de la Toei, d'acord? A aquella època es feien el que se'n diu les Killer Weeks, que eren setmanes de potser, hores infinites de treball. Vull dir, unes condicions laborals que són encara pitjors que les que tenen ara mateix els animadors a Japó. Aquestes Killer Weeks... No direm estudis. En efecte, no direm estudis, però tothom sap de qui estem parlant. Aquestes Killer Weeks van fer que els treballadors de la Toei es mobilitzessin, fessin un sindicat, i Hayao Miyazaki es va erigir com a portaveu d'aquest sindicat, sobretot després de la mort d'un director de la casa, no? Què passa? Al 71, ell i Takahata, que en aquell moment era el vicepresident del sindicat, també s'havien fet amics, s'havien fet col·legues, havien treballat junts, ja decideixen marxar de la Toei i fundar Estudi Ghibli. Quan marxen de la Toei, deixen el sindicat i intenten d'alguna forma replicar les bones condicions de treball que havien, diguem-ne, estat promovent, no?, al seu nou estudi. Què passa? Ens trobem l'any 95, un director com Yoshifumi Kondo, no sé si us sona Susurros del Corazón, una pel·lícula... Sí? Per aquí sí? Vinga. El director d'aquesta pel·lícula havia de ser el successor de Miyazaki. És la seva primera i última pel·lícula. Única pel·lícula, de fet. L'única que va dirigir perquè... Única? És l'única perquè 2 anys després es va morir de karoshi, d'esgotament. Cosa que, poca broma, és molt habitual, allà al Japó amb la gent que es dedica al manga i a l'anime. Hi ha molta... Més de fet, hi ha molts mangakes que tenen pauses bastant llargues per recuperar salut i tal, perquè, clar, és que estan tot el dia treballant, o sigui, és molt fort. Total. Clar, què passa? El 97 se li mor el que havia de ser el seu com hereu, el que havia de ser el nou Miyazaki, la persona amb qui havia treballat i amb qui havia dipositat la confiança de ser l'animador clau, l'animador en cap de La princesa Mononoke. Se li mor per esgotament i clar, Hayao Miyazaki s'enfonsa en una depressió de l'hòstia. Vull dir, i no ens estranya, no? Tot el que has estat lluitant durant una dècada ben bona en un sindicat, ara veus que ho estàs replicant al teu estudi, que has permès que el teu futur d'alguna forma s'esgoti, sumat, evidentment, a condicions de casa i al conflicte amb el seu fill Goro, doncs tenim una depressió assegurada.
Sí, de totes maneres, crec que també sempre s'ha volgut com... Bueno, no sé, això és com a títol personal, però trobo que sempre hi ha, quan tenim com una persona que és com un mestre, no? Perquè al final a Miyazaki hi haurà gent que li agradarà més o menys el seu cine, li agradarà més o menys la seva figura, però no es pot negar que és un referent i és un mestre almenys en el seu estudi, no? I en les històries que ens ha portat. Llavors, crec que hi ha com una mania constant de dir aquest serà el successor de no sé què. Yeah, tu, deixeu a la gent, saps? Vull dir, que no cal tenir successors per tot. Miyazaki n'hi ha un i ja està. I l'hem tingut, el gaudirem tots els anys que calgui, tots els anys que estigui, i gaudirem durant molts anys de les seves pel·lis, però no cal buscar tota l'estona un successor. I crec que això és una pressió que ha tingut ell sempre com de tenir tal. Ha intentat que fos el seu fill, tampoc ha sortit. Per què? Perquè és que no és Hayao Miyazaki, és Goro Miyazaki. Per tant, són persones independents. Llavors, crec que això és com una tendència que fem no només a anime i a manga, sinó en general al món de la cultura, que quan algú ho peta molt és com, vale, el següent és... No, el següent no. Per explicar-nos, no? Clar, o sigui, no, és aquest i punt, i aquesta persona és la seva pròpia persona, i és fantàstic i és meravellós el que fa, però no cal estar tota l'estona buscant com el successor o el nou, no? Que ara es porta molt això de dir el nou o la nova... No cal. Vull dir, tenim Miyazaki i ja està. I crec que és interessant que veieu aquest documental perquè ens adonem, tot i plegades, que un estudi no és una persona. Una pel·lícula i una obra mestra no sempre surt dels núvols, d'acord? No sempre cau d'un arbre. Vull dir, té etapes de producció que són més o menys complicades. Aquí veureu de primera mà i, a més, de forma hiperprivilegiada com es va fer El viento se levanta, que per mi és la millor pel·lícula de l'estudi Ghibli. Sí, i de fet, crec que aquest documental té una cosa molt bona, que és que com que treu aquest estigma de que la pel·li surt bé només si la gent que hi treballa és boníssima treballant en això, no? O sigui, només si tenim els millors animadors o els millors guionistes o el millor director sortirà bé. I a vegades no és tant això, a vegades el que necessitem és un equip que cregui en el projecte i que encara que no sigui el millor d'entrada, doncs es vagi creant aquesta no sé com dir-ho, com... Diríem màgia? Sí, vale, diguem màgia, no? Però com aquesta perfecció, això volia dir jo, com aquesta perfecció que a vegades hem tingut en films que ens semblaran meravellosos de Ghibli, doncs potser no estava darrere el millor equip de tal, però hi havia persones que hi creien i això crec que es nota molt, vull dir, com a persona que ha treballat en cinema i que ha vist com es treballa per dins, es nota molt quan un equip realment està unit i encara que no siguem els millors, anem a una i fem les coses amb carinyo, amb gent que potser doncs, a vegades no connectes tant. I crec que això ho relata molt bé. Evidentment no en un set de cinema, però en un estudi com és això, que és un estudi d'animació, que a més ho fan com frame per frame, no? I que és un estudi a l'antiga usança, no? Que es diu. I crec que això està molt bé per veure que realment no cal ser els millors dels millors, sinó gent que creu en els projectes i que estima, perquè a mi al final també m'ha passat. Si hi ha una cosa en la que no crec, no treballo igual que una cosa que m'estimo i que vull fer bé, no? Crec que a tothom li ha passat això, segurament. Jo, quan vaig acabar aquest documental, em vaig sentir una miqueta més lleugeri, Vull dir, el fet de saber... I el fet de saber que mai seria res perfecte. Vull dir, veus a Hayao Miyazaki completament obcecat, intentant dibuixar una màniga. Trobareu un moment que és com porto hores intentant que aquest braç sigui una miqueta més prim, però no puc, és igual. Per favor, quina actitud. Bueno, parlem potser del que li espera al futur de l'estudi Ghibli a partir d'ara. Sí, clar, jo crec que és una mica... No sé, perquè, clar, ara, després de la suposada retirada de Miyazaki, el 2003, perquè aquest senyor va com dient, ara em retiro, però després tots sabem que no retira i que en algun moment torna perquè sempre ha de salvar el seu estudi d'algú. De fet, atenció, perquè va dir per primera vegada que es retirada l'any 1964, quan encara treballava a la Toei, de fet va dir, m'he cansat de treballar tantes hores i no veure el final de tot plegat. Ho deixo. Mentida. I ara és un senyor que treballa de dilluns a dissabte i que els diumenges... què feia? Neteja el riu. Això, anava al matí i els diumenges a netejar el riu del seu barri. Bueno, en fi, què hi farem? Però clar, jo entenc que és això, no? En plan, agafar-li el relleu a Hayao Miyazaki, doncs, home, ha de ser complicat i no ha de ser senzill i clar, si a més doncs el que hauria d'agafar el relleu és el seu fill i fa Airwick, Atenció. Jo aquí aixeco la mà a favor de Goro Miyazaki. No sé si heu vist una pel·lícula que es diu La colina de las amapolas. És una meravella que van dirigir entre els dos, entre Goro i Miyazaki. Clar, però no estava el Goro sol.
No estava el Goro Solo, Vale. en efecte. Bueno, veieu el que us diem? Una pel·lícula es fa en equip. Vull Clar. dir, és un treball col·laboratiu. No, però és això, jo crec que al final, no? Vull dir, ara mateix estem en un punt en el que l'última pel·li d'Estudio Ghibli va ser la d'Airwick i la bruixa, es deia? Sí, va tenir resultats Que irregulars. va ser una mica... Sí, deixem-ho en irregulars. I clar, de cop el seu pare va dir, bueno, doncs torno, no? Estic jubilat ja, però hem de tornar. I llavors, ara en principi, es rumoreja que Miyazaki torna l'any vinent. No sé què ens podem esperar d'això. Ell va començar un projecte abans de la pandèmia que es deia How Do You Live? ¿Cómo vives? I que adaptava una novel·la hiperfamosa japonesa i es va dir, en 3 o 4 anys estarà. Això crec que era 2018. Ara mateix tenim rumors que l'any que ve en un festival important podrem veure aquesta pel·lícula. Són rumors. S'ha dit primer el sopa de miso, eh? S'ha dit primer el sopa de miso. Això és un scoop que ens han colat. Tenim rumors que potser l'any que ve ja tindrem nova pel·lícula de Hayao Miyazaki. De totes maneres, veureu aquest documental i veureu com pocs mesos abans d'estrenar El cuento de la princesa Kaguya, Isao Takahata va dir ui, és que no arribo, i es va retrasar una miqueta més, eh? Però resem a Toshio Suzuki, Nishimura, i esperem que veiem una nova pel·lícula d'Estudi Ghibli. Jo crec que si hem d'esperar un parell de mesos o 3 tampoc serà cap drama, eh? Vull dir, portem esperant Avatar 2 15 anys, saps? En plan, tampoc, no crec que sigui... Vale, aquesta no l'esperava. No, però bueno, això, jo crec que us deixem amb un documental que us serà molt interessant, tenint en compte que només l'han vist 2 persones de la sala. 3? 3? Bueno, doncs a la resta jo crec que us agradarà molt i que descobrireu coses que seran molt interessants. No és com Your Typical Studio Ghibli Documentary, no? No sabia que hi havia un Your Typical Studio Ghibli Documentary. No, però vull dir que, no sé, dius Studio Ghibli i la gent es pensarà, doncs parlant dels temes típics. No, sí, i veureu l'estudio per dins i cosa que és com molt... A mi se m'ha fet molt interessant de veure, realment. Si després sortiu i us ve de gust de parlar més sobre aquest documental, segurament serem per aquí, anem a fer una birra. Efectivament. I no ens deprimim, per favor, que la vida segueix. Sí. Doncs això ha sigut el primer capítol de Sopa de Miso. Si a algú li ha agradat i ens vol escoltar més, doncs ens podeu seguir a Spotify i a TikTok, perquè som gent que intentem ser moderna, però no ho aconseguim gaire. I això, i ara doncs cada setmana traiem capítol nou i us deixem amb el documental. Adéu, adéu. Adéu, adéu.